En sortir de l'adolescència, entrem a l'adultesa emergent. En aquesta etapa estarem refinant els detalls de la nostra identitat i el nostre lloc al món. És en aquest punt on definim una cosa molt important, el jo ideal i el jo real. El jo ideal és el que volem ser. Més forts, poder tenir un màster universitari, tocar la bateria, 1000 amics... Cadascú té la seva versió del jo ideal. El jo real, però, no és com realment som, és com ens percebem. Per exemple, potser de petit et van dir que eres una persona molt petosa i avui dia et segueixes percebent de la mateixa manera, tot i que poder això ja ha canviat. Durant tota la nostra vida haurem de bregar amb la relació entre el nostre jo ideal i el nostre jo real. Aquest balanç és crític, ja que, amb més distància entre el jo ideal i el jo real, més possibilitats hi ha de caure en depressió i ansietat. Per què? A què es deu aquesta dinàmica? Alguns faran tot el possible per acostar-se al jo ideal. Pujar posicions a la seva feina, guanyar més diners... Després de molt esforç, podem arribar a aconseguir aquests objectius. És el que anomenem superació personal i de per si no hi ha res de dolent amb això. Però s'ha de tenir en compte que aquesta recerca de convertir-nos en el nostre jo ideal té els seus riscos, ja que moltes vegades quan aconseguim el nostre objectiu, aquest canvia abans que ens adonem a un altre jo ideal encara més llunyà que l'anterior. És un peix que es mossega la cua. Tot plegat, l'existència del jo ideal és una altra manera de dir jo no sóc el jo ideal i en conseqüència construir una pitjor percepció de nosaltres mateixos. Això no vol dir que estem malament perseguint noves fites i reptes. La vida està plena d'experiències fantàstiques i hem d'intentar treure-en suc. Per això, mentre persegueixes aquestes fites, assegura't que ho fas des d'un lloc d'amor a un mateix. Abans de perseguir alguns dels teus objectius personals, fes-te aquestes preguntes. Em sento una persona capaç de solventar problemes que la vida em porti? Soc capaç de mantenir relacions personals sanes arran del meu amor propi? Coneixent-me, són les meves expectatives realístiques? O estic buscant un objectiu que em farà sentir pitjor si no ho aconsegueixo? Tinc clares quines són les meves necessitats i sóc capaç d'expressar-les? Aquestes preguntes són una representació dels 4 fonaments que formen una bona autoestima. Sentir-se capaç, tenir una xarxa de suport sana, expectatives realistes i tenir cura de les necessitats pròpies. Fer aquest treball d'introspecció potser et plantegi nous reptes encara més importants que aquestes metes que abans pensaves. Al capdavall, què hi ha més important que estimar-se a un mateix? Hola, què tal? Doncs fins aquí el vídeo, bàsicament. Avui el que us volia mostrar era el que he après aquest quatrimestre, que bàsicament tracta sobre les diferents percepcions d'un mateix i com això es relaciona amb els diferents objectius que ens posem. I també volia agrair a part a Marta Vives, que m'ha ajudat a fer les animacions d'aquest vídeo, que com veieu he canviat el format, així que espero que us agradi. Trobareu el seu Instagram a la descripció del vídeo. I ja està, la veritat és que ha sigut un quatrimestre una mica intens i justament per això he volgut canviar una mica el format del vídeo. En comptes de fer més, doncs intentar fer menys vídeos, però també una mica més maco. Si teniu cap pregunta o suggerència sobre del que parlar, podeu deixar un comentari i ja està. Moltes gràcies i a cuidar-se. Ciao!